Des d'aquest mateix any s'està tractant la direcció del Parc, la gestionada directora, que és Maria Alcàrdia Valls, a la Tribuna Madrid de Treball i Educació, i els grans coneixements musicals i tècnica vocal que ha fet aquests anys en el seminari. Gràcies, Carme. Vale, podrem agrair tot el que s'ha de demanar. També volem agrair a la Montserrat per totes les altres vegades que ha tingut de substituir a la nostra directora en alguns espais desimportants. L'Orfeòbel del Camp va ser un referent per les corals a les tardes de Lleida després de la seva llei de pas, de fer un molt record, de que també el nostre director va ser en Caire i va ser director per el que ens considerava el germà petit de l'Orfeòbel, que en aquells temps estava dirigit per l'Este Lluís Sigui, gran instrumentalista del nostre director de l'Orfeòbel Josep Arany. El motiu pot ser perquè avui es fa els 67 anys i no els 70. Bé, has tingut a les restriccions i tancaments que hi ha en les comarques i tots de queda que van sortir a causa de la pandèmia, ocasionada per la Covid-19, la Coral va estar molt de temps sense existir, el que va provocar una mica de desgana i a l'hora de tornar a començar els assajos i manals doncs la gent no podia. Van empregar alguns cantaires i altres ja s'han fet saber que també ho volien estar. Va ser quan després la Montserrat va proposar de fer aquest homenatge abans de l'Orfeó de Caigues, cosa que va motivar a tots els cantaires a reprendre els assajos amb molts anys i molta il·lusió, el qual ens ha fet repensar la situació i hem decidit que hem director i un mínim de cantaires encara que només siguin a dos o tres déus, ja sé la cosa dels baixos i la que ens falla, es podria intentar començar una nova etapa i si no ho aconseguim, fins aquí hem arribat. Bé, fins aquí. També volem agrair a la Montse l'esforç i la gran feina que han fet junt amb els formats que han vist tota la seva família, perquè la primera entrenada ha fet tots els programes que ha fet, ha contactat amb els músics, de manera que tenim sort que s'ha fet tot això, perquè hi ha moltíssima feina, de manera logística, i avui, per això, és possible poder celebrar aquest homenatge. Sembla que també volíem agrair, volíem a tots els cantaires, també volem fer aquest homenatge a tots els cantaires que ens han deixat a ballar per tots els anys i que amb aquests colors dels colors blancs seria una nostra festa, perquè estem a tots els cantaires. També hem de fer tots els cantaires i la nostra unitat que s'han avui aquí a celebrar les cantonades, us invitem a que a la part comú us uniu al cor i es canta junts. I per acabar ja voldria recordar les paraules que hem fet preparant que va dir ell. La música és l'arbel que ens filtra més al fons de l'ànima humana. Bus de l'estima, de l'esperit cap a l'ideal, sentit d'eternitat. La música agermana els que la interpreten amb els que l'escolten i els fot a tots en un sol conjunt. Hem de treballar sempre de manera que fins i tot en el lugar, en el caminar i en el passat es conegui que som cantaires de la pàtria, de la fe i de l'amor. Ara hi ha un canvi d'etapa. Aquest canvi d'etapa
si no m'obrin les coses, ens anirà i els podrem tornar a felicitar perquè són com són aquells intentades i sempre fan les coses perfectes. Bé, i perquè es vegi que no tenen soledat les coses, se fan una de les decisions que abans d'acabar, segur que el president del Consell Comarcal, a la parlamentària de l'alcaldessa que va venir, a l'alcalde de l'escola Calde, i a tots, a la decisió de les bones grans, als membres de l'Ajuntat de l'Escola Calde, i a la vostè de l'Ajuntat de i a tots els ells cantants que hem vingut, a tots els cantants, que hem citat a tots, realment, és un orgull que els legals i ara encara tenen ganes d'encetar una nova etapa de la qual no ens implicarà més a la galeria i gaudir de les seves cançons. Moltes gràcies a tothom i gaudir de la festa de la música que us haurem de fer. Tots els que estem aquí, ara, en aquest instant, escoltant-me, tenim coses en comú. La primera és que estem vius. Som infants, joves, grans, vells, anem fent canvis en la vida per aprendre i anar creixent cada dia. Vivim en voltants d'inputs i de reptes, motivacions, de vegades esforços i fins i tot obligacions que fan que la vida no sigui com es valia ni imaginar que tenim fans. Hi ha anat descobrint des de més de vida que amb amor es pot aconseguir tot el que proposis. I és curiós perquè també desapareixen les obligacions, el que va bé i tants altres prejudicis més. Tot és benvingut. També he tingut el privilegi de descobrir i viure la música des de ben petita. De Josep Arran i la Montse Sales, en foren els seus nous anys. Gràcies a ells, la meva família ha estat envoltada a fer tant sovint que en molts moments hem fet tot el que va. I una cosa és clara, en aquest poble de Soledats hi ha molta gent que estima la música. Tots els que estem aquí l'estimem. Uns toquen instruments, altres canten, altres escolten, i entre tots es forma una simbiosi que era l'energia del moment. Els canvis que anem fent durant la vida, els quals parlava del començament, fan que avui celebrem aquest homenatge a l'Orfeu Osorcan. Aquests canvis d'anar creixent i llegint fan que ens plantegem que ens creem en el moment que estem. L'Orfeu Osorcan, fundat de Josep Arran, l'any 74, ha estat un regal per als que n'hem format part i pel poble de Soledats, sempre buscant l'identitat i la base important per poder cantar qualitat i dignitat. Aquest era el tracte de Josep Arran. I per això van crear els cursos de tècnica vocal que impartia la nostra estimada directora actual, Mari Carme Bach i Tapó, que ha dirigit l'Orfeó des de la mort de Josep Arran ara fa 20 anys. Actualment, hi ha cantaires que canten des del primer dia, des del 54, i a la vegada són conscients que el cos i les veus es transformen i van minvant, però l'interior segueix intacte, sentint i estimant la música cada dia més. Per tant, volem que l'Orfeó sigui digne i tingui aquest nivell que Josep i la Carme ens van transmetre cantant a quatre veus mixtes. Ara, aquest moment és moment de canvi de tot. Les quatre veus mixtes es transformen, cada instant s'obre una porta nova i res que estigui realment viu s'acaba. Segueix, segueix i segueix. Es transforma, però segueix. Aquesta transformació és el que tenim i hem d'acceptar-la amb un somriure, sempre amb un somriure. Encara que costi encaixar-ho i estar contents d'haver pogut gaudir de l'Orfeó fins ara com ho hem fet. Que la música i el cant sempre formin part de la nostra vida i que ens enganyi el nostre vida. Visca la música! Des del primer moment, la Estefania, no sé si ha arribat o no, es va emocionar amb el canvi de capa i el que vols del canvi. També a l'Ajuntament del Soledat s'ha fet que amb el seu suport, voluntat i generositat, tot sigui fàcil. Jordi, Anel i tot l'equip, moltíssimes gràcies. Gràcies a les altres amigues per la seva col·laboració amb el concert i la concessió del Premi de Fet de l'any 2021. Moltíssimes gràcies. Farem més fort al final. Gràcies. Un agraïment a la cooperativa del Camp del Soleràs, que sempre estan a punt, gràcies al Sergi i a tota la lluita. També volem agrair al Josep Graell per la col·laboració amb la recerca de la publicació que us donarem a l'acabar l'acte.
A l'Enric Coró, a la Carme Guiu, moltes gràcies per col·laborar posant música i jazz a l'hora del vermut del dia d'avui, també al Domingo i la Dolores. Gràcies al mossèn Nico per acollir-nos a l'església parroquial. Volem agrair fermament als cantaires de la coral Maristes Montserrat i al seu director Gerard Riu per la confiança i generositat per poder reforçar aquest concert. També al Francesc Vallès per venir a aquest estiu tots els assajos des de les Borges Blanques. Gràcies a ell. I com els nostres speakers presentadors que faran que tot sigui molt especial. Gràcies, Roser. Gràcies, Francesc. I també volem agrair a tots els músics que s'han implicat en aquest concert amb tanta emoció, Patiño Ferrofeo i a l'arranjador Pablo Ruz, que el seu saber ha traspassat l'emoció desitjada. I a tota la comissió de l'Orfeo, que ha fet un gran treball perquè avui puguem gaudir de tots els que cal. I per acabar, a vosaltres públic, que estimeu la música, ens soleràs i l'Orfeo. Ara sí, prepareu. Gràcies per estar aquí, avui i ara. Vinga, aplaudim-nos. Tots vosaltres, i tanqueu tots els mòbils abans de començar. I les mascaretes i les pujades. Gràcies. Thank you.
ja no és especial, no? Potser no és especial. Els tenors no van sonar? Els tenors, sí. Potser s'havien fet el rol? No, no sé si ha estat aquesta frase de postentar o de sonar. I després de tot, ens posem postentar i unisonem, i ens unim amb aquest cant triomfant. Sí? Que no? Si ens animem? Però agafem algun tenor que ens ho expliqui, això o no? Què vol dir estar en peus pels tenors? A veure, què vol dir estar en peus pels tenors? Estem aquí lluents, més plantats, i aguantant motivos. Que això és l'essència del solen, estem fent-nos aguantant motivos. Parlant? Ens hem de... Tenors? No, més tenors, perquè m'he quedat la permesa i el públic ho remetia. Com? Canvi? Gracias.
La Juanita, vinga cap aquí. Jo, una mica més bé. Atenció. Estaves mirant la Juanita. Estava mirant la Juanita com cantava i pensava, és que tota la vida que he vist la Juanita cantant aquí al davant. Perquè, Juanita, quants anys fa tu que cantes? Quants anys fa tu que cantes? Pues, tots els anys que eren, 67 anys. Des del 1954. I tu te'n recordes de quina va ser la primera cançó que vas cantar a la coral? Bueno, pues, el Tiler, el primer. Sí. 67 anys? Era una coral infantil, això, eh? Ai, juvenil, juvenil. Molt bé. La primera cançó va ser... Aquesta, eh? El Tiler, eh? Hi havia un pel Tiler, no? La sabeu? No. De sempre. Sempre, sempre la cantem. Moltes especials, eh? Aquesta cançó és la que va ensenyar el pare, diria. Exacte. I el pare la va dirigir quants anys? Pues fins que va morir. I quan va morir deia, escolta, un somni del pare era que dirigís el Tiler i l'Orfeó. Ah, és una intimitat, eh? Doncs la germana de l'Espe deia, va, dirigeu, i cadascú servim pel que servim, però mireu que bé que ho fa. Montserrat dirigint el Tiler. Thank you.
més avui, que és un dia de canvi, perquè avui fa l'aniversari, no ho sap ningú, però és l'aniversari del Montseny. Thank you.
a peu del canó, no, de l'Ino? Molt bé, sí, de la veritat. Has anat mai a les muntanyes del Canigó, de l'Ino? Sí. Sí? No. Però amb aquests 60 anys hi ha hagut que concerts, intercanvis, aplecs, diades de cantaire... No t'ho puc imaginar. Però és que recordo, especialment quan era xiquita, de veure que aparcava un autocar aquí dins de la plaça de dos pisos, que aquí poc no se'n veia gaire, i arribàvem totes amb les maletes, cap on anava. Més d'excursió. A Barcelona, una setmana, i quins recordes que fèieu? Quins recordes? Aquelles jornades internacionals a Barcelona. Ho disfrutàvem molt. També ensenyàvem, eh? També treballàvem, però també us passàvem bé. Una setmana? Cert. Això és una agència de viatges, l'Orfeo. Escolta, però ja ens vam conèixer ahir i em va explicar que no només hi havia viatges, sinó que també, us en recordo com vol dir, l'Orfeo també ha estat temps fent molta feina, treballant i sacrificant. Aquesta paraula m'ha dit. Sí, senyora, sacrifici. Vull fer-hi tant, ja ho sé. Però per això el resultat és el que és. Perquè surti bé... I també vau acabar dient bé, molt sacrifici, però ha valgut la pena. I val de la pena. Continua. Fantàstic, doncs! Les complis, com a les primeres i a les complis, eh? És que no es pot deixar de cantar, eh? No es pot deixar de cantar. Ah, això sí, i molt més. Complis, com a vostre representant. També felicitats. Som-hi!
ser el poble des del primer dia el deu de febrer. 64 anys, i tu? Per què val la pena cantar? Ha valgut la pena tot aquest camí? Sí. Ja costa del gir, no? No, no. No, no. No, sobraràs dues del Ramon. Però també canteu de fa molts anys. Mira, això és molt bonic. Perquè els que som de poble, que no som capital, sempre anem a la capital per moltes coses. Abans ho he dit del cap, però anem per moltes coses a la capital. Que és xulo que la gent, els pobles, també trobin a molt. És guai que hi ha la capital, perquè sense competir, gent de les Borges, però aquest Orfeó té una soberana que el terrany és bestial. Però escolta, és més antic, potser. Que bonic que els de les Borges vingueu aquí. Sí, perquè per nosaltres va ser sempre un exemple. I doncs havíem de seguir l'exemple. L'exemple era la Coral dels Borges. Molt bon seu. I, bueno, nosaltres vam fer algunes coses conjuntament, quan hi havia el senyor Jurat. A partir de l'any 90 vam cantar inclús conjuntament vam fer una gravació d'unes cançons del Francesc Vila, uns cants de vida i esperança, i va ser molt bonica aquella experiència. I, bueno, hi ha alguna altra cosa que hem pogut fer junts, sempre que hem pogut col·laborar, diríem, amb ells. Fantàstic. Fantàstic que puguin passar coses als pobles petits, molt, molt, molt grans. Passen coses molt, molt, molt grans a tots els pobles. Per tant, quan us em diu, ell és el diari, això. No funcionarà gaire, l'Orfeu. Gaires anys, a punyeta, per aquí, no? 67 ja. No ens ho deixem dir, pobles petits. Que quan deixem brillar el que hi ha, que són les persones, es pot fer aquestes coses tan grans que fins i tot els de les Borges venen al Soleràs. Molt bé, Baixos, felicitats i per molts anys. Thank you.
també a la Carme, que va agafar el difícil relleu de continuar harmonitzant aquest poble i musicant el poble. Carme Valls, doncs tot vol fer un petit detall perquè puguis sentir sempre l'agraïment immens d'aquest grup de cantaires. Petit però potent poble de les Garrigues, enamorat de la música i que has fet créixer moltíssim. Gràcies, Carme, per tants viatges amunt i avall, portant la música. Per Ramon Serà, l'Esperança Serà, per mantenir viu l'esperit, l'essència i el llegat del seu pare ja parat. Bé, com us deia, anem fent l'entrega dels premis aquest any. El primer que fem serà llegir un breu resum de l'acte del jurat perquè sapigueu també qui va presentar-se de candidats en aquest any 2021. La reunió va anar de la seva manera. Reunits el dijous 29 de juliol a les 9 del vespre a la sala de premsa del Consell Comarcal de les Garrigues es va reunir els seus membres del jurat i assisteixen el senyor Lluís Dalmau Almacelles, vicepresident del Consell Comarcal de les Garrigues i president del jurat. El senyor Jaume Estradevall, president de la Comissió de Turisme i Cultura del Consell Comarcal de les Garrigues. La senyora Rosa Maria Soler Codina, membre del jurat de la Junta del Govern del Consell Comarcal de les Garrigues. El senyor Daniel Not Vilafranca, en representació de l'Ajuntament de les Borges Blanques. La senyora Anna Torres i Fernández, en representació del Centre d'Estudis de les Garrigues. La senyora Tere Garçavall Navés, en representació de la Federació d'Associacions de Dones de les Garrigues. I el senyor Josep Rubió i Sobrepere, en representació, o guanyador, perdó, de l'Olivera de l'any anterior. El senyor Antoni Presolí i Roig, en representació del Consell Consultiu de la Gent Gran de les Garrigues. El senyor Emili Ferrer Sants, en representació del diari comarcal Soc Garrigues. El senyor Francesc Esquerda Tamarit, en representació de l'Ajuntament de Granyena de les Garrigues. I jo mateix, Isidre Pinyó, que actua com a secretari del jurat. L'obre l'acte, el vicepresident del Consell Comarcal de les Garrigues, agraïm l'assistència dels membres del jurat. A continuació es passa a la lectura de les candidatures de les entitats que ja han rebut prèviament i es valora si compleixen els requisits establerts a les bases. Es donen la paraula als membres del jurat, on hi ha un debat entre els candidats, on hi ha diverses propostes. I un cop finalitzat el debat, es passa a comentar les candidatures que s'han rebut aquest any i es passa a la següent votació. El secretari del jurat dona a cada un dels membres del jurat una punyeta amb les següents candidatures.
que són les següents. Primera candidatura. Es proposa la cooperativa Joan Fil de l'Espluga Calba. Ha estat presentada per la Llar de Jubilats dels Omellons, per l'Ajuntament dels Omellons i per l'Associació de Dones dels Omellons, dels Vilars dels Omellons, perdó. Per la seva destacada tasca i trajectòria en els seus 50 anys d'història de la cooperativa i per la vida econòmica que ha donat als pobles del voltant de l'Espluga Calba. Segona candidatura. Es proposa l'Orfeó Peu del Camp del Soledars perquè ha estat presentat per l'Ajuntament de la Floresta, per la seva trajectòria en el món de la música i per la celebració dels 67 anys dedicats al cant coral al poble del Soledars. Una entitat que ha portat el nom del poble del Soledars i el de la comarca arreu de Catalunya, on ha anat a cantar. Tercera candidatura. Es proposa a tot el personal sanitari dels CAPs, de les Borges Blanques i de la Granadella. Ha estat presentat per l'Aula d'Extensió Universitària de les Garrigues per la dedicació i atenció que han tingut a la comarca durant tot el temps de la pandèmia Covid-19. I quarta i última candidatura. Es proposa la senyora Carme Solés Puga, que l'ha presentat l'Aula d'Extensió Universitària de les Garrigues i Creu Roja de les Garrigues, per la seva trajectòria com a persona voluntària i participativa de manera altruista en nombroses entitats i iniciatives locals i socials, entre elles Creu Roja. Membre fundadora de l'Agrupació Sardanista, Revista Terrani, entre altres. I també ha format part del grup d'artistes 25400 del grup Laberint Blau de la Floresta, entre altres. Després d'haver presentat les candidatures i veure la feina i les tasques que ha desenvolupat cadascuna d'elles, sense que hi hagi més intervencions, es passa a la votació secreta per part de cadascun dels membres del jurat. Un cop fet el recompte de les butlletes del president del jurat, el senyor Lluís Dalmau de Macelles, dona per guanyador el premi Olivera d'Or al Garriguenca de l'any 2021 a la candidatura Orfeó Peus de Soledars. És un plaer avui estar aquí a l'entrega d'aquest premi
que prou d'aquesta coral magnífica que diu. Sigueu benvinguts a aquest acte de reconeixement de la comarca vers aquelles persones que amb el seu treball i dedicació la fan tan especial. Avui hi ha una festa gran grossa als Soberans. En primer lloc, encara que ens pugui... impedir el sentiment que alguna cosa s'acaba. Celebrem que durant 67 anys diferents generacions s'han unit sota el mateix paraigua que l'Orfeó Veus de Puntes. El nostre país, les nostres terres, han crescut gràcies a les persones com vostès que han treballat incansablement per fer-nos que tots ens sentim orgullosos de la nostra terra. El món associatiu ha estat una peça clau en el creixement com a societat i una Catalunya fomentada en els valors associatius i altruístics. Si el nostre país és tan especial és perquè la seva gent l'ha fet i el fan especial. L'Orfeó Veus del Camp del Soberans n'és un clar exemple. Des de l'any 1954, que el senyor Josep Aran va fundar l'Orfeó, hem vist passar persones de totes les cases del poble. Han ofert concerts arreu de Catalunya i l'estat espanyol. I ha passat el Soberans al mapa el món contagi. Per tant, com a president del Consell Comarcal, he de manifestar-nos que és un gran orgull poder estar aquí avui i lliurar-nos el Premi Olivera d'Or al Garriguer de l'any en reconeixement d'una trajectòria brillant. Moltes felicitats a tot el poble. Mereixedors del Premi Olivera d'Or d'aquesta edició de l'any 2021. Estem molt orgullosos de rebre aquesta distinció que en aquest moment, ja que tots nosaltres significa un reconeixement a la trajectòria de la nostra... del nostre fill durant aquests últims 67 anys. I, bueno, no vull afegir res més perquè ja ho ha dit a l'altre. Moltes gràcies.